Senyor president del govern, falta un any per les properes eleccions municipals i autonòmiques i vostè ja té una herència de 3 anys. Ja podem parlar aquí del balanç de lo que ha fet i, sincerament, no és una herència per sentir-se gaire contents. El primer problema que segueixen tenint els ciutadans de les Illes Balears és la situació econòmica, l'atur, la precarietat laboral i la incertesa en el futur. Però en això vostè li ha ajuntat una retallada sense precedents dels serveis públics, posant en perill una atenció sanitària de qualitat, una bona educació pública i serveis socials adequats. La seva recepta ha estat molt fàcil: protegir els forts i fer pagar la factura de la crisi a la classe mitja, en els treballadors i en els sectors més vulnerables. La realitat és que la gran majoria dels ciutadans que tenen la sort de tenir un contracte laboral fan feina més hores i cobren un pitjor salari. I això passa tant en els treballadors com en els petits i mitjans empresaris, en els professionals liberals o en els autònoms. I si miram els sectors més vulnerables, senyor president, avui coneixem que ja són 65.206 els ciutadans de les Illes Balears que no cobren cap prestació econòmica. Una societat no es recupera a costa d'augmentar les desigualtats. Per això li demano com valora la previsió del creixement econòmic. Moltes gràcies. Moltes gràcies i bon dia, senyora Armengol. Miri, les dades de creixement s'han de fer amb una valoració molt cautelosa, amb molta prudència, per una senzilla raó, perquè les circumstàncies tenen una gran variabilitat, i més amb l'economia. La valoració que podem fer nosaltres des del govern des d'aquests 3 anys és que és amb una prudència positiva, òbviament, perquè el resultat i l'increment del creixement econòmic és absolutament contrastable. Però també hem de dir que és curiós, i jo li vull dir, que vostè s'hi preocupi tant pels més febles, com molt bé ha dit vostè, però que no se preocupés dels més febles quan vostè governava. I vostè diu que nosaltres feim pagar factures en els més febles, i jo me'n record avui mateix d'aquells més febles, que eren els discapacitats, que quan vostès governaven tan sols no pagaven factures. Senyora Armengol, un pot de coherència i molt poca demagògia. Li demano no com a portaveu ni com a president de govern, simplement com un ciutadà més d'aquestes illes. Senyor president, vostè va rebre una comunitat autònoma que creixia més de l'1% del PIB. Vostè va rebre una comunitat autònoma on se garantien els drets socials de la ciutadania i hi havia una bona política d'inversió pública. Què ha fet vostè? Ha retallat els drets socials a tothom. Ens va posar en una situació de recessió econòmica on hem passat gairebé tota la legislatura. Ha endeutat la comunitat autònoma fins a 6.600 milions d'euros i arribarem a 7.000 segons les seues pròpies previsions. Ha eliminat les polítiques actives d'ocupació, ha estat incapaç d'aprovar un pla d'ocupació, ha deixat de fer inversió pública i ha estat incapaç d'obtenir més recursos econòmics per fer allò que nosaltres creiem, un blindatge social pels ciutadans i una renda autonòmica per tots aquells que ja no cobren cap prestació. Què havia de fer, senyor president? Una bona negociació amb el govern de Rajoy, que vostè ha estat absolutament incapaç, i una bona política fiscal. Li hem proposat un paquet d'una política fiscal progressiva. Ens ha votat en contra, perdent 43 milions d'euros just per l'impost de patrimoni. Li hem proposat retornar Sisiquema, ens ha votat en contra. I li proposam un impost turístic que paguin els turistes, com passa arreu del món. Veurem què fan vostès, perquè, senyor president, necessitem recursos econòmics per fer inversió econòmica a les Illes Balears. Nosaltres tenim una alternativa, els hi plantejam per discutir. Poden seguir enganant els ciutadans i dir que la recuperació econòmica és una realitat. Senyor president, desgraciadament és un eslògan electoral. Moltes gràcies.